Avui ens toca escoltar la cançó que ens ha tocat, Lana Del Rey. Qui la coneix? I'm Lana Del Rey. Què us sembla si l'escoltem? Swinging in the backyard, pull up in your Haurem de posar botox? És fort el que diu. És una cançó que al primer moment, quan la vaig escoltar, vaig pensar, ai, mare. Que l'home aquest està tot el rato jugant als videojocs i que els videojocs en realitat és una excusa. Prefereix fer altres coses en lloc d'estar amb ell. Dona objecte al seu costat i faré el que vulguis i seré el que vulguis. Crec que amb la nostra versió doncs, la fem amb més força i potser ho farem millor que ella i tot. Jugar-nos la permanència amb una cançó més lenta, en aquest sentit ens afavoreix. Això del ram és una sorpresa dels Botianos, dels homes de la Botiana. Va sortir la idea aquesta que cadascú li portés una flor a la seva parella. Estimades Lutis, seguim al vostre costat i creiem en vosaltres. La nominació és només un pas més en el camí cap a la final. És a la nostra disposició. Entregats a nosaltres, al revés, no, de la cançó. Sí, perquè la cançó és més aviat una dona molt dependent i una mica esclava, sumissa del que fa la seva parella i en canvi, bueno, sí, som dones d'arbúcies. Que sí, que per aquí a la muntanya som uns pastors molt romàntics, eh?